Benvinguts al Temps Lliure, benvinguts a Televisió El Vendrell. Moltíssimes gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Disposats a començar una nova edició d'aquest programa, però d'una manera força especial. Aquesta vegada us hem preparat un programa especial sobre les segones jornades de la Penedesfera. I us preguntareu què vol dir això de la Penedesfera. Doncs bé, és una trobada de blocaires, aquesta gent que està gairebé malalta per això d'internet, que aprofita les noves tecnologies i fa servir un mitjà de comunicació tan potent com explicar moltíssimes coses des de qualsevol àmbit. Per això s'han creat aquestes jornades que tenen lloc el cap de setmana següent, el 12 i el 13 de juny, a Vilassar. Aquesta vegada al Temps Lliure volem conversar-vos bona part dels protagonistes d'aquestes jornades i que ens ajudin a conèixer una mica més en què consisteix això de la Penedesfera, que són això de les planes web 2.0, els videoblogs, els blogs i tot allò que envolta aquest extens món. Farem dues parts. La primera d'elles la podreu mirar ara mateix, farem una mica de pausa i després podeu acabar de conèixer la segona part d'aquest programa especial. Si us sembla, no perdem més temps. Avui, doncs, un programa especial del Temps Lliure i una mica bastant més extens del normal. Aquí sí que, si us sembla, comencem pel primer bloc. Comencem aquest programa especial Penedesfera. L'entrevista a Plató, si ho fem d'aquesta manera, bàsicament serà l'espai on conservarem tota l'estona de programa. Volem parlar-vos d'això mateix. Què és la Penedesfera? Què significa això de la Penedesfera? Què és un blog? Què són les webs 2.0? Tot això que envolta, sobretot, i tot emmarcat en aquestes segones jornades de la Penedesfera que tenen lloc el 12 i el 13 de juny a Vilassar. Si us sembla, en primer terme us volem presentar un dels convidats que ens acompanyarà al llarg d'aquest programa especial. És una mica el webmaster, és l'alma mater, és l'impulsor, una mica el responsable de tot plegat. En Daniel García Peris, gràcies per venir. Hola, moltes gràcies. Com estàs? Bé, doncs, neguitosos encara, com tothom, per esperar que d'aquí res comenci la jornada. Queda ben poquet ja, suposo que a aquestes hores gairebé tot perfilat ja. O encara queden serrells? Sí, el que és més important que és que tothom que hi vagi allà que se senti còmode tant presencialment com a la xarxa, que és que volem que a través de Televisió El Vendrell que hi hagi tot una retransmissió, és el que acabarem d'assegurar perquè no només la gent del Vendrell, sinó la gent que hi vagi allà i que tot el món pugui veure el que farem. Al llarg del programa anirem coneixent una mica els protagonistes, la gent que està vinculada no només a la Penedesfera, sinó d'aquestes jornades especials, aquestes segones jornades que tenen lloc d'aquí ben poquet. Daniel, m'ajudaràs a fer una mica de mestre de cerimònies, que sí? Tu que ets l'especialista, m'aniries presentant una miqueta la gent que ens anirà acompanyant aquí en aquest programa. Comencem per aquí, explica'ns una mica quins són els convidats que tenim, tot i que molta gent les coneix, em sembla, Bé, doncs, aquí tenim la Gemma Urgell, que és periodista i com tots els que estan participant són blocaires, i en aquestes segones jornades de la Penedesfera hem anat distribuint que totes les persones organitzin una taula, i la Gemma, juntament amb el Ricard Espel, que formen el col·lectiu Nostra Causa, organitzant la taula sobre el que es podria dir política 2.0 o com les noves eines de comunicació estan transformant la política actual. I és una de les taules que té més relleu pel pes dels convidats i els ponents que té. I a tot costat tens el Jordi Sonet, que és també blocaire i vendrellenc, i llavors és el nostre coordinador contactar amb l'Ajuntament, perquè una de les claus que esperem que sigui de l'èxit d'aquestes jornades és la implicació directa de l'Ajuntament del Vendrell en les jornades, que és un punt molt a favor perquè arribi a ser tot un èxit. Perfecte, doncs gràcies per venir els dos, també, per encetar una mica aquest programa especial, que no és fàcil encetar les coses, així que gràcies per fer-ho. Anem per pams, comencem pel principi, Daniel, si et sembla. Ubiquem això de què és la Penedesfera, per la gent que ens estigui escoltant, que ens estigui mirant i que potser li sona una mica xino això de la Penedesfera. Què significa? Com ho podem descriure? D'entrada, la definició exacta és una comunitat de blocaires, de persones que escriuen blogs a internet, s'ha de dir pàgines personals, però en definitiva és un tipus de pàgina web, i que agafa l'àmbit que tenen persones que tenen una vinculació amb el Penedès, i entès el Penedès
com el Gran Penedès, les comarques de l'Alt i Baix Penedès, l'Anoia i el Garraf. Aquesta és la definició exacta que tindríem des de fa, que va començar tota aquesta aventura fa poc més d'un any, però en definitiva no només és dels blocaires, sinó també de qualsevol persona que té un interès a parlar a través de la xarxa, a comunicar-se i fer servir no només els blogs, sinó totes les eines que hi ha d'aquest tipus, el que s'ha anomenat Web 2.0, que són aquestes eines que es proporcionen per participar, per col·laborar, per compartir qualsevol tipus de pensaments personals com d'enllaços a d'altres notícies, informacions i anar construint aquesta societat del coneixement. Això és un pas més al fenomen blog, que ja fa uns anys que es coneix i que molta gent hi participa i ho té com una eina d'informació diària, que és el recull de tots els blogs que podem trobar al Gran Penedès. I diem Gran Penedès, Alt, Baix Penedès, Garraf i Anoia. Vull dir que és un esglau més perquè fa els blogs, potser, no, Daniel? Sí, aquesta és la funció principal que té. És recollir aquesta veu que tenen els penedesencs, com tu has dit, els que tenen vinculació a les 4 comarques, aquesta veu que existeix a internet, que internet, com bé ho sabem, cada vegada hi ha més informació, hi ha de tot, però tenim l'oportunitat, gràcies a la Penedesfera i al seu portal, el penedesfera.cat, de tenir un punt de trobada en el que tot el que comenten, que diuen, que opinen, totes les propostes, totes les idees de la gent del Penedès o la gent que se sent vinculada al Penedès, no estem parlant de penedesencs nascuts o de tota la vida, simplement gent que hi viu, que treballa, que se sent lligada al Penedès, que viuen en qualsevol altre racó del món, però que s'hi volen sentir en qualsevol de les poblacions que hi ha en aquestes 4 comarques. De fet, en el portal de la Penedesfera, a més de visualitzar totes aquestes idees que aporten els penedesencs, també és una manera de microcosmos de cada població, de cada blogosfera, que és aquest terme que s'aplica, de cada població. Allà tens el mapa, només entrar-hi i clicant al Vendrell et sortirà totes les entrades, tots els posts, que també es diu, o apunts que han escrit els vendrellencs. O sigui que fa aquesta doble funció, a nivell del Penedès i a nivell local de cada població. I a més, interès sobre blocaires inacabables, política, societat, cultura, és a dir, que trobem blogs que hi ha per tots els gustos. I això també és una de les importàncies, una de les grandeses de Penedesfera i dels blogs en aquest cas. Sí, perquè no és, evidentment el Penedès és el denominador comú, però no és que siguin de temes del Penedès, és de qualsevol. O sigui, des del tema local d'una població, de l'àmbit del Penedès, de qualsevol tema d'actualitat. De fet, cada persona, cada bloc és un tipus de categoria, és cada persona, no hi ha, podem dir, 2 blocs iguals, hi ha unes certes categories en el portal, però com que és una eina totalment lliure i que no hi ha unes normes establertes que dir no, has de parlar d'aquesta manera, dir aquestes coses i punt, no, cadascú és totalment lliure d'explicar el que vulgui i de la manera que vulgui i és propietari del seu mitjà d'informació, de la seva mitjà de comunicació que tenen personal. Hi ha molts tipus de blogs, de seguida, per exemple, en aquest programa coneixerem diferents temàtiques de blogs, com el videoblog que de seguida coneixerem. Abans d'això, les comarques del Gran Penedès són blocaires en definició? O què? Com està l'assumpte? Perquè fa una mica de xifres, de quantitat de blocaires a la Penedesfera. Ara mateix, Catalunya, diguem que hi ha diferents moviments, com que et deia, no és una cosa que vingui des de l'oficialitat o des de l'administració, és una iniciativa ciutadana que s'ha format i s'ha creat una comunitat. I justament la Penedesfera és una de les més actives i ja arriba pràcticament als 500 blocaires, al mig miler, i en aquest sentit és la que és més nombrosa de tota Catalunya. Un símil per geografia i per àmbit pot ser amb l'Ebre, que és una altra comunitat blocaire que també agrupa el que hauria de ser la vegueria de l'Ebre, com nosaltres agrupem el que hauria de ser la vegueria del Penedès, doncs allà en tenen una miqueta menys perquè també tenen menys població, però si es pogués dir per número de blocaires, la Penedesfera és la més activa. És una bona xifra, hi ha un interès per als blogs, per internet i per aquestes noves tecnologies que cada vegada no ho són tant. La Gemma i el Jordi estan aquí per una feina concreta, tot i això
podríem dir que són blocaires de base, no? A partir d'aquí comenceu, us poseu en contacte amb la Penedesfera o a través del vostre blog. De seguida parlarem de la feina específica que teniu en aquestes jornades de Penedesfera d'aquí poc. Comencem per tu, Joan, per exemple. Quin tipus de blog tens o quin tipus de blog podem trobar si et busquem en tu per internet? Bueno, jo vaig començar farà un any i poc més, no gaire més, i va ser com una aventura. Bueno, jo vinc vinculada una mica amb el món del vi, és la meva principal feina, va relacionada amb això, i volia centrar molt en tema de vins, però no tant de vins com a tal, sinó parlar més del sector. Soc periodista i a mi aquestes coses de sector m'atrauen i em criden, no? I va començar, el nom és Viniesfera, com una esfera al voltant del vi. Però arrel d'entrar dins d'aquest món, dins del món dels blogs, de conèixer gent que també té blogs, que també tenia interès per tot el tema de les noves tecnologies, de com la web 2.0 està transformant una miqueta el món, no només en diferents camps, que alguns dels quals es toquem a la Penedesfera. Doncs em vaig anar introduint i arrel d'això el blog ha arribat a ser un lloc en el qual parlo de diferents aplicacions d'internet que poden ser útils per a la vida diària, a un tema local del meu poble que potser puc trobar interessant de comentar, a unes jornades que hagi pogut sobre innovació que hi hagi pogut assistir. És una mica de tot, no? Això potser ho podríem vincular, no? O algun viatge que hagi fet. Últimament molts dels viatges van relacionats també amb temes d'internet, perquè aprofites per viatjar en aquell lloc, perquè és el que també et proporciona la xarxa, no? La xarxa et proporciona estar més a prop de gent que d'altres maneres seria molt més complicat arribar-hi. Vull dir, hem contactat, per exemple, amb l'Ernest Benach i no hi hem contactat via oficial a la seva secretària i tot, sinó ell com a usuari de Twitter que és, va ser mitjançant aquestes eines, 3 anys enrere o 4 o 5, això hauria estat impensable. Doncs arrel d'això també aprofites per fer un viatge, hòstia, allà hi ha aquell, no sé, abans d'estar a Nova York, ara hi ha aquella persona que sap molt d'això, hi havia Facebook, Twitter, doncs a fer un cafè en qualsevol, no? Clar, perfecte. També la importància que també en parlarem per les xarxes socials, Facebooks, Twitters, etc., que també ha tingut molt a veure amb aquest fenomen que ha sigut tot el tema blog i les xarxes socials. I Jordi, en el teu cas, què podem trobar en el teu blog? Bé, doncs el meu blog és una mica general, i parlo una mica de tot, de coses d'aquí al Vendrell, anècdotes divertides, curiositats. A vegades a mi m'agrada molt navegar per internet i a vegades descobreixo coses molt curioses, coses per què tal cosa es diu així o coses d'aquest estil. Llavors aquestes coses les poso al blog i amb la gent li agrada molt, acostumen a deixar forces comentaris i acostumen després pel carrer, hosti, allò que vaig descobrir molt bé i tal, i bé, una mica és això. Vull dir, la gràcia del blog sobretot és que et diverteixis fent-lo, que és dedicar-hi una estoneta cada poc temps, perquè així també generes un moviment, però el més important crec jo és que et puguis divertir fent-lo. I bé, quina diferència hi hauria? Això és una pregunta general pels tres. Quina diferència podríem trobar a una pàgina web convencional que molta gent coneix amb un blog, per exemple? Quines diferències hi podríem trobar? Bé, la primera, evidentment un blog és una pàgina web, el que la diferencia és el format. D'entrada, la informació està estructurada en el que s'anomenen post o entrades, o també apunts, també en català, i que estan ordenats cronològicament. Sempre està el que és més recent, és el que està primer. I el blog acostuma a entendre's com una pàgina escrita per una personal, en primer terme, encara que poden haver-hi blogs col·lectius. Aquestes són les característiques més importants, i el fet també que acostuma a estar bastant més actualitat que una pàgina web. Una pàgina web és una mena de catàleg, que aquella informació acostuma a ser molt estàtica i en canvi en el blog està molt més actualitzat. Hi ha blocaires que actualitzen el seu blog cada dia, que està molt bé, però la majoria acostuma a ser 3 o 4 dies, que diguem que és el mínim per dir és un blog que està bé, que s'hi pot arribar-hi cada vegada més i que és interessant d'anar-lo seguint. I un altre aspecte molt important és, evidentment, el dels comentaris, que el blog s'enriqueix de l'aportació de la persona que l'escriu i sobretot de la seva comunitat de lectors, de persones, de coneguts, amics, que estan a qualsevol punt que es poden connectar a través d'internet
i que comenten i canvien aquella idea, interactuen amb l'autor i també amb les altres persones que llegeixen. És més dinàmica. Sí, i un altre aspecte que també crec molt important i que el diferencia és que una web has de saber programar per poder fer una web, no? Vull dir, has de tenir uns coneixements bàsics d'HTML o de qualsevol cosa que jo no els tinc, no? I en canvi amb un blog pots entrar en qualsevol plataforma, Blogspot o WordPress, són les més conegudes, Blogger, vaja, i allà només entrant i seguint les instruccions que et diuen d'una manera molt senzilla pots tenir una pàgina web pròpia o pots tenir un blog. Doncs aquest és l'èxit, no? Aquesta facilitat no només de recopilar informació, que és molt dinàmica i contínuament s'està actualitzant, sinó la facilitat d'un usuari, sigui quina sigui la seva condició informàtica, que pot dominar un blog de seguida, no? Però que és també una de les és una de les d'això i de també quan hi entrem de les xarxes socials. Ho acabarem d'explicar, perfecte. Ara sí, l'excusa que avui fem en aquest programa especial és sobre aquestes segones jornades sobre la Penedesfera, que tindran lloc el 12 i el 13 de juny amb un marc incomparable com és Vilacasals, la sala polivalent, suposo que ho fareu, oi? Sí, exactament. També combinarem amb el jardí, perquè tenim entre diferents actes també un petit concert que faran els Buos, o sigui que combinarem les dues hores, però principalment és la sala anexa. Explica'ns una mica això, com anirà, com es presenta aquesta jornada. Recordem-ho, 12 i 13 de juny a Vilacasals, però explica una mica, 5 cèntims en global de com anirà tota aquesta trobada. El títol de les jornades el tema, diguem-ne, principal és presència a la xarxa, no? I aquí el que volem fer és, a través de diferents taules, que són taules sectorials, no? Volem fer veure o analitzar quina és la presència que pot haver-hi tant des de persones com col·lectius, empreses, institucions, administracions, de quina manera són presents a la xarxa, participant-hi i comunicant, no? Com abans deien, no només amb la típica pàgina web, sinó de quina manera interactuen a través de blogs, a través de les socials, a través del microblogging, a través de totes les eines que es posen a l'abast i que cada vegada van canviant més ràpidament, no? A les primeres jornades que vam fer justament fa un any, que vam fer a Gelida, era pràcticament el tema principal, l'eina principal era el blog, no? I en vam fer una radiografia del Penedès en tots els seus àmbits, no? A la xarxa. I en aquest transcurs d'un any han canviat bastantes coses, no? I en aquest sentit és que ens hem obert, o sigui, no només, al contrari, potser jo diria que el 60% de ponents són de fora del Penedès, perquè el que volem mostrar és el millor d'aquí, del Penedès, però també de fora, no? I per això són unes jornades molt obertes i que toquen molts temes. Taules importants, com per exemple una de les primeres, del qual la Gemma és una mica la responsable de conduir-la, prou contundent per la participació que hi trobarem, per una banda, i això és important de saber aquests noms, per exemple, Ernest Benach, actual president del Parlament de Catalunya, i també un personatge, suposo que amb expectatives de veure què explica, com és la Izaskun Bilbao, que és expresidenta del Parlament Basc. I, home, són convidats excepcionals per començar. També hi haurà Héctor Pérez, que és del partit d'Internet, Genís Roca, Max Vives i Fierro i Planas, entre d'altres. Vull dir que és una taula prou contundent, Gemma, que t'encarregues una mica d'inaugurar i de tancar el gel. Home, és interessant, no?, conèixer les opinions de polítics primeres espases com els convidats que t'encarregaràs de lidiar. Sí, bueno, realment tant pel Ricard com per mi, que som els dos que ens hem encarregat de contactar amb ells, de muntar aquesta primera taula, ja de bon principi ens vam plantejar com que havia de ser una taula bonica, no? Una taula amb el Daniel també, que ho havíem comentat, a veure, provem-ho i tal, no? I realment per nosaltres va ser una sorpresa que tant la Izaskun Bilbao, que vam contactar amb ella just abans de les eleccions i tot això, com l'Ernest Benach, que primera de canvi es van mostrar molt partidaris a venir i molt voluntariosos a venir i que cap problema. Però per què ells dos, no? Tant perquè la Izaskun Bilbao al Parlament Basc com a Ernest Benach han transformat una mica el que és el Parlament tant al País Basc com aquí, no? Han intentat fer un Parlament molt més obert a les xarxes socials. L'Ernest Benach és una de les persones més conegudes i que més està divulgant l'ús del Twitter i a tot arreu de Catalunya, vull dir, ell es mou i amb el Twitter explica tot el que està fent i això, clar, vull dir, jo puc contactar amb l'Ernest Benach anant al carrer enviant-li un Twitter amb el mòbil, doncs avui, per exemple, deia, estic a RAC1 amb un programa, no?, i llavors, doncs, pregunta-li al Basté, no sé què, no sé quantos, ho pots fer i interactues amb ells, no? I la taula aquesta rodona, bueno, a part d'ells dos, també ve l'Héctor Pérez,
que és d'un partit per internet, en el qual ell creu que a les properes eleccions del Congrés voldria que la gent pogués votar via internet, a través del DNI i amb llistes obertes. O sigui, és una mentalitat completament diferent a tot plegat. Llavors també hi ha el Max Vives, que és el director de la Fundació Catalunya Europa, que han tirat endavant un projecte que es diu feseuropa.cat, juntament amb Nuestra Causa, que el Ricard i jo som un dels membres, que és una plataforma web en la qual els ciutadans poden preguntar als eurocandidats a les properes eleccions europees i a més els eurocandidats responen. O sigui que en aquest cas es munta una plataforma sense filtres pel mig en la qual el ciutadà pregunta amb el polític i el polític els hi respon. I llavors, per altra banda, hi ha el Jani Roca, que és una de les persones més per mi, i ho he de dir, si estic en aquest món del blog, si tinc blog i tot és per culpa seva, perquè vaig anar a una xerrada amb ell quan no en tenia ni idea i vaig sortir d'allà. És un dels gurús, no? És un dels gurús i que està en un programa a Catalunya Ràdio, els matins dels dimecres fa una secció dels matins 2.0, i és una de les persones que està divulgant més això, gran comunicador, ho explica molt bé i ell també té una visió molt clara d'això. En aquesta taula intentarem parlar de com està canviant, jo crec i molta gent creu, i el Daniel suposo que també, que tot el tema d'internet, les noves tecnologies, les xarxes socials estan obrint un nou paradigma, un nou món que canvia les relacions. Abans només tenien el coneixement unes persones concretes i aquest coneixement anava dirigit via mitjans de comunicació i prou a la resta de la societat. Ara aquesta informació, si un periodista no diu segons quina cosa, jo me'n puc entrar igualment per internet, sigui per blogs, sigui per webs institucionals, vull dir que la comunicació és molt més àmplia. Davant de tot això, què fan els polítics? Com reaccionen davant d'aquestes xarxes socials? Com reaccionen veient que molts cops els ciutadans saben més inclús que ells amb segons quins temes? I aquests seran algunes de les preguntes que hi haurà allà a la taula. I a més intentarem que sigui una taula molt oberta, que no sigui que ells expliquin les bones iniciatives que fan, sinó també intentar que hi hagi comunicació 2.0 entre el públic. No hem dit el títol, però ja ha quedat clar per l'explicació de la Gemma, que és això, com les noves eines de comunicació estan transformant la política actual, i per això aquests convidats específics que obriran una mica o trencaran el gel en aquesta primera taula rodona serà el dia 12 a partir de les 6 de la tarda, amb la ponència o els encarregats de barrejar-ho tot plegat, la Gemma Urgell que ens acompanya i en Ricard Espel. Una de les gràcies també d'aquesta plena d'esfera és que tot plegat, i com no podia ser menys, serà transmès en directe per internet, la gent no podrà seguir-ho, també per ràdio, per televisió, etc. I aquí hi ha una part important perquè fa l'Ajuntament, que ha abocat recursos en tot això. Com anirà? En primer terme això, Daniel, com fareu per retransmetre per internet, o quina és la idea que teniu de portar a l'exterior aquestes xerrades? Doncs, per una banda, aprofitar els recursos de la televisió del Vendrell, que emeteix en directe a través d'internet i també a través de la televisió local, que fa la retransmissió de les jornades, tenir el mateix canal, que per una banda intentar que no només sigui com és normalment la televisió, que és una mica passiu, ets receptor de la informació, sinó que a través d'aquestes eines de les que parlarem a les jornades, que sigui fàcil que qualsevol que estigui fora del Vendrell, que no ho vegi la televisió local, que estigui en internet, pugui comentar, pugui fer preguntes als ponents, i és gairebé com si estigués en allà. I això ho farem a través de la web de televisió del Vendrell, ho farem a través de la web de Plena d'Esfera, i de fet amb aquestes eines que permeten compartir tot aquest fàcilment, si haguéssim de fer-ho amb un tipus de programació com es feia abans, fa 10 anys, seria complicat, però ara és molt fàcil que es difongui tota aquesta informació i a través dels blogs també es poden anar afegint aquest trosset de codi, ho afegeixen cadascun dels blocaires en els seus blogs que volen també donar-li difusió a aquestes jornades i pràcticament des de diferents punts es pot anar comentant, es pot anar seguint les jornades. Encara que principalment serà a través de la web de televisió del Vendrell, perquè sortirà, podràs veure aquest xat que es farà interactiu amb la sala i al costat tindràs la imatge de les jornades. La part tècnica de tot plegat va en gran part a través de l'Ajuntament del Vendrell, que sempre últimament ha apostat molt per les noves tecnologies, amb tota la xarxa WiMAX que podem trobar al municipi, que s'ha aquestes jornades. Aquesta
aquesta part més tècnica com anirà, Jordi? Bé, doncs com us comentava el Daniel, tindrem dos punts importants. Un és el que és la televisió en directe, que aniran tècnics d'aquí a la casa de Televisió El Vendrell, doncs allà in situ, i allà aniran gravant tot el que es vagi, els diferents ponents vagin explicant, i això en el mateix moment es retransmetrà via internet per la web de Televisió Vendrell i suposo que per la web de Penedesfera, i bé, algun blog que també s'hi vulgui afegir doncs també ho podrà fer. Llavors això anirà acompanyat amb que la gent des de fora, mentre està veient per internet les diferents ponències, pugui exposar les seves preguntes, i els ponents que hi ha a la taula en aquell mateix moment ho veuran, i ells allà in situ podran respondre la pregunta que ha formulat la persona que no està in situ allà. Això ho lliguem-ho, com dèiem també, tot el que està sorgint de les noves tecnologies, hi ha més tècniques, és a dir, internet sense fils, ADSL sense cables, xarxa WiMAX, que molta gent ha sentit a parlar, i que el Vendrell des de no fa gaire està coberta per xarxa WiMAX. Correcte. Bé, WiMAX ve a ser el que seria una wifi però a molt gran escala, perquè ens entenguem, doncs amb una xarxa wifi podem cobrir 100-200 metres aproximadament. Amb una xarxa WiMAX es podria arribar a cobrir fins a 60 quilòmetres de distància. Llavors funciona per radiofreqüència també, però funciona a uns hertzis molt més alts que els habituals que tothom pot trobar, amb la qual cosa ningú té accés, a no ser que se li doni prèviament a poder accedir a aquesta xarxa. I bé, això fa que pugui ser una xarxa segura, per exemple, per tot el que és el sistema de càmeres de seguretat que tenim ara per tot el municipi, que funciona per aquest sistema. Independentment, després també hi ha tot el tema de que el que són punts wifi que es aniran posant per tot el municipi al llarg de l'any, doncs a tot això també anirà lligat amb aquesta xarxa. És a dir, que no gaire lluny d'aquí, podem dir, molt més enllà en el temps, no hi porta un compromís, perquè sé que s'està treballant, podem sortir a casa o des de casa mateix, em sembla, o podem sortir amb el portàtil a la plaça Vella, per exemple, podem trobar el portàtil i podem tenir connexió. Sí. Tot tindrà el seu petit tràmit, però sí, tothom podrà accedir-hi. Sé que esteu treballant, amb un compromís, Jordi, perquè sé que esteu treballant i que tot és un projecte, però... Sí, és un projecte per portar el Vendrell cap al futur, que al cap i a la fi és el que volem, doncs una mica entre tots que el Vendrell sigui un poble punter amb el que són noves tecnologies, perquè pensem que realment és el futur, el que ens porta tot el tema de l'evolució humana. Aquest ha estat un primer contacte amb aquest programa especial Temps Lliure Penedesfera, podríem dir, coincidint amb aquestes jornades sobre la Penedesfera. Sobretot ho hem centrat en parlar una miqueta en què és això de la Penedesfera, què és un blog, quines són aquestes noves tecnologies, aquesta web 2.0, que de seguida en seguirem parlant i seguirem opinant sobre més coses. I ara que ens centràvem a parlar una mica amb els blogs, o conèixer una mica més els blogs, un dels punts importants que podem trobar en aquest món són els videoblogs. Que sí, de seguida veurem un exemple d'aquí res amb dos vídeos que ens parlen de penedesencs que tenen videoblogs. Però apunta'ns breument, que després ho acabarem de parlar. Daniel, què és un videoblog? Bé, si abans hem dit que aquesta pàgina cronològicament amb entrades cada vegada més recent, doncs és exactament igual, simplement que en comptes d'haver-hi el cos principal d'aquesta darrera entrada o aquestes entrades és la lletra, és el text, aquí el que és més important és la imatge, és el vídeo, la imatge i so. I aquesta és la diferència bàsica que hi ha entre un videoblog i un blog. Doncs, com diuen, per mostra un botó, si us sembla, ens mirem aquests videoblogs que justament els han elaborat, aquests vídeos són elaborats justament per la pròpia gent que s'ha encarregat d'aquests videoblogs. Veiem dos vídeos, coneixem una miqueta això i ho acabem de parlar. Fins ara mateix. Un videoblog per mi és una forma de transmetre, és una forma de poder comunicar-te amb la gent, de poder dir coses que d'altra forma no digués i de poder provocar emocions i sentiments que de vegades la gent no entén per què les sent. Precisament per això, allà es troba la clau del meu videoblog. Fitulog, es pot veure en fitulog.net,
És un videoblog que s'actualitza gairebé cada mes, està fet per 3 adolescents, entre ells jo, i es tracta d'una sèrie web d'humor amb 4 personatges ficticis completament inventats. A inicis de l'any passat, quan jo havia tingut la idea de fer alguna cosa de vídeo, i vaig contactar amb companys de classe, que són els que ara formen part de l'equip de Zitublog, que estaven també interessats en col·laborar. Jo les havia dit, vols una tarda quedar per fer un vídeo? I havíem quedat i havíem començat a fer les primeres promocions. Hi ha un munt de videoblogs, hi ha gent que fa videoblogs personals explicant la seva vida, hi ha gent que fa videoblogs per explicar notícies o per entrevistar persones. En el meu cas vaig triar precisament el gènere de videoblog de tipus sèrie, saps? Un format similar al format televisiu on es transmet una història, perquè allà tu pots triar el que vols transmetre i transmetre qualsevol tipus d'emoció a la gent que et veu. D'alta definició però semiprofessional. Ara ens han regalat un trípode, abans teníem un trípode de 14 euros que se'ls havia trencat dels xinesos. Pel micròfon utilitzem un de 10 euros de Sabeco i com a pèrtiga de so utilitzem una canya de pescar. I ja està, no tenim més equipament. I per portar tot l'equipament utilitzem un carrito de compra d'un supermercat, de la meva mare. I sobre el món aquest de la web 2.0 i... Està evolucionant encara, és una cosa bastant recent, és una cosa bastant nova i encara no hi ha cap camí clar per on anirà tot el tema. Però això sí, això canviarà moltíssim internet. Ara mateix depèn del que està passant a la web 2.0. De videoblogs que segueixo jo n'hi ha també diversos. En un principi un dels que segueixo bastant molt, perquè m'agrada moltíssim i perquè també va ser una de les meves fonts d'inspiració, és Raventós, és Ravennews. Perquè el seu projecte era una cosa bastant similar, són petites càpsules de personatges ficticis que no existeixen i que transmeten molt d'humor. Ell va ser una de les persones que em van inspirar per seguir aquest model de personatges que no existeixen però que et fan riure. I de projectes de fora segueixo un que m'agrada bastant, que no és un videoblog, però que es diu College Humor, que és una web on tenen una sèrie de vídeos originals que també són càpsules d'humor i que m'agraden bastant perquè tenen un format televisiu i s'ho passen molt bé fent-ho. Hola companys, sóc el Joan Maria Raventós del videoblog Ravennews i res, em trobeu aquí a l'estudi principal del nostre videoblog, no? Des d'on gravem totes les presentacions. M'enganxeu just que vaig a gravar una ara mateix, així que si m'espereu un segundet. Què és Ravennews? Bé, Ravennews és un informatiu en format de videoblog o un videoblog en format d'informatiu, com vulgueu dir-li, en el que a través de l'humor i de la crítica repassem les notícies o els esdeveniments actuals, esdeveniments del nostre país, fora, no importa, situacions generals, no? La repassem sempre amb aquest punt de vista humorístic, no? Que és el que ens caracteritza. Com va començar Ravennews? Bé, doncs la veritat diguem que va començar pràcticament com una broma, no? Com una manera, com un passatemps, com una manera de passar la tarda de diumenge que amb el temps, durant aquests 5 anys que fa ja que estem fent Ravennews, doncs ha anat creixent, ha anat evolucionant fins a veure, recordo el moment en què em vaig donar compte de que estàvem fent un videoblog sense saber-ho, perquè vaig veure que hi havia altra gent que també ho feia i que li deia videoblog i doncs també sense jo saber-ho estàvem fent un videoblog, no? Doncs així va començar Ravennews de fa 5 anys fins ara. L'equip de Ravennews formem unes 5 o 6 persones de manera fixa, totes provinents del teatre amateur i en concret de la companyia Mutis pel Fons de Granollers. Ravennews em permet conciliar tant la meva vocació artística com la meva necessitat d'expressió o la necessitat que té tothom, no? D'expressar les seves opinions. Nosaltres a través de personatges i a través de l'humor és com opinem sobre el món, no? I sobre les coses que passen. En lloc d'obrir un blog i escriure i donar la nostra opinió, en aquest cas la meva opinió escrita, doncs prefereixo aquest format, ja dic, perquè concilia les meves dues passions. Jo des d'aquí convido a tothom que tingui aquesta necessitat artística, d'expressió periodística, com sigui, l'animo a portar endavant un videoblog perquè és molt senzill. Solament necessitem una càmera, un ordinador, una connexió a internet i el més important, ganes d'explicar alguna història. Si tens això, pots fer un videoblog, no t'ho pensis. Bé amics, ens veiem a la Pana d'Esfera.
Efectivamente, Juan José, nos encontramos con nuestro amigo Anastasio García. Hola, Anastasio. Hola, bonita, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. Venga. Bueno, Anastasio, cuéntanos, ¿cuál es tu punto de vista sobre el tema de la morosidad? Pues mira, te voy a explicar con un ejemplo, ¿verdad? Te voy a explicar con un ejemplo que es como mejor se explican las cosas. Te presento... José, estoy hasta el occipucio de escuchar que si el catalán no es valenciano, que si el valenciano es catalán, o sea que vamos aquí a zanjar esta cuestión de una vez por todas, con este par de defenestrados. A ver, el valenciano Chimo. Hola. Y Bonaventura el catalán. Alright. Vamos a ver, me vais a traducir esta sencilla frase. Supongo que con los cambios irán utilizando unas y otras no, pero es verdad que es una generación que ha hecho natural un canal de comunicación como es este. Mi hijo tiene 16, evidentemente un gran porcentaje de la comunicación... Un anuncio de hombre decente. Hoy sí que rápido esto del internet. Oye, ¿tú sabes esto del bricolaje? Ah, pues no, bricolaje no, pero soy muy Pues ya buena te puedes persona. ir. ¡Que soy muy buena persona! ¡A que te vayas, coño! Es que si a mí se nos ha presentado del bricomanía, como que yo no lo quiero. Porque si no saben cambiar la bombilla, luego en el momento... La virginidad. A veces están dentro, a veces están fuera. Hoy en su sección Testimonio Cristiano, nuestro amigo Benito Pérez Santesmases tratará este tema tan rompedor. Eso es. Adelante, Benito, con la virginidad. Estem coneixent en profunditat en què consisteixen les segones jornades del Penedesfera. Com dèiem, hem dividit el temps lliure en dues parts, perquè el contingut és prou extens i prou important, així que, si us sembla, farem una mica de pausa i d'aquí res seguirem amb molta més Penedesfera a la segona part d'aquest temps lliure especial. Tornem de seguida, no marxeu.